Hola, què tal? Benvinguts a un nou Parlem Amb. Avui nosaltres, en aquest programa, volem parlar de la Transsèquia. Una Transsèquia diferent. Enguany arriba a la seva 37a edició, però es farà amb un format diferent al que estem acostumats. Saludem els nostres convidats d'avui d'aquest Parlem Amb, la Laia Munts. Ella és la coordinadora d'aquesta Transsèquia. Laia, benvinguda. Tenim el Fidel Santamaria, ell forma part del Centre Excursionista 2x2 de Santpedor. Gràcies també per ser avui aquí, Fidel. Hola, moltes gràcies. I ens acompanya també l'Antònia Raig, ella és la cap de comunicació, participació i mecenatge de la Fundació Altaia. Antònia, benvinguda. Hola, gràcies. I la Sílvia Grell, que ella és la directora de l'Hospital de Sant Andreu. Benvinguda. Gràcies. Gràcies a tots per ser avui aquí. Dèiem que és una Transsèquia diferent. L'últim esdeveniment que es va poder fer doncs, l'any passat multitudinari, doncs, abans que caigués no, l'estat d'alarma, que, tots, no, que tots ens haguéssim de tancar a casa. Laia, com s'ha plantejat aquesta Transsèquia? Perquè, és clar, amb tots els moments i l'incertesa, perquè ara vivim en la incertesa, no? Sobretot quan s'han de fer esdeveniments, i un d'aquestes característiques, com la Transsèquia, que plega a milers de persones, suposo que ja d'un bon primer moment us vau plantejar doncs, que no es podria fer, no? Suposo, un guany aquesta Transsèquia, o com va anar tot això? Bueno, hem anat com passant fases, no? O sigui, com a organització jo diria que ha sigut l'any que ens ha costat més, perquè sempre vam voler preservar o intentar, no?, una semipresencialitat o un esdeveniment una mica més presencial que el que acabem fent, que és un esdeveniment totalment virtual, que ara, o online, no?, que és el que presentarem, no? Però sí que en algun moment, al principi, al setembre, quan ens vam començar a reunir l'organització, doncs encara ens semblava que potser, no?, amb un petit format acabaríem poguent fer una mica d'essència de Transsèquia, no?, que és anar a trepitjar amb grups i visitar aquest territori. Però a mesura que anaven passant els dies, no?, i les mesures sanitàries anaven marcant la pauta, ens adonàvem que aquesta opció l'havíem de descartar i ens havíem de posar, doncs, això, en una Transsèquia que no tindrà res a veure amb l'esdeveniment que coneixem, no?, de la festa aquesta a la que estem acostumats, que l'any passat celebràvem, però que, bueno, que esperem, doncs, que sí que la banda solidària d'aquesta Transsèquia sigui capaç de moure a la gent i aquell esperit de Transsèquia es demostri, doncs, amb les aportacions a la causa. Què s'ha preparat? Perquè la Transsèquia ja ha començat, perquè en aquest cas la campanya no és d'un dia, sinó que és del 7, és a dir, des d'aquest diumenge fins al 31 de març, durant tot el mes. Què s'ha preparat? Com serà, doncs, aquesta Transsèquia d'enguany, Laia? Una de les primeres coses que havíem de fer era flexibilitzar la data, o sigui, no concentrar, no demanar a tothom que anés el mateix dia a participar de l'esdeveniment, i això s'ha fet, doncs, obrint des del passat diumenge, el dia 7, fins al 31 de març. Tothom tindrà temps, doncs, per fer-la, i el que recomanem és que, sobretot, se segueixin les pautes sanitàries, o sigui, si el protocol diu que s'ha de fer amb grups bombolla, doncs respectar els grups bombolla, si s'obre i es pot fer amb grups de 6, doncs respectar una mica les mesures, no?, que tinguem en el moment, no? Però sí que buscar també moments, no anar tots amb diumenge, o sigui, també es pot anar a fer la Transsèquia entre setmana, els recorreguts estaran senyalitzats i, per tant, demanem això, doncs, que busquem diferents moments, doncs, per participar-ne. Clar, estàvem acostumats a fer la Transsèquia o caminant o corrent, els més agosarats, també, en bicicleta. El handbike aquest any, llavors, entenem que només és a peu. Sí, o corrent, qui vulgui fer-ho. Una de les mesures, que, bueno, al seguir aquests protocols, no?, una de les coses que sí que han saltat és nosaltres, a l'activar un sol dia, activem un dispositiu de seguretat, no?, amb Mossos, policies locals, Creu Roja, no?, Protecció Civil. Clar, als ser tants dies això és inviable, i llavors el que sí que es fa, doncs, és hem marcat uns recorreguts per fer a peu o corrent, i per tant la modalitat de bicicleta o de handbike aquest any no la podem oferir com a organització, i aquests recorreguts, doncs, estaran senyalitzats i es podran anar a fer, perquè són recorreguts, diguem-ne, que els podries anar a fer un dia qualsevol, perquè ja són rutes, diguem-ne, que són viables, o sigui, no fa falta activar cap dispositiu de seguretat. Les inscripcions, com funciona? Què és el que s'ha de fer? Perquè, clar, tenim la, no?, parlarem també amb l'Antònia i la Sílvia, perquè, evidentment, ens hem acostumat, doncs, aquests darrers anys, que aquesta Transsèquia sigui solidària. Per tant, es necessiten aquestes inscripcions
per aquesta causa solidària que ara en parlarem. Com s'ha de fer, Laia? Sí, això és entrar a la pàgina web de transsequia.cat, una pàgina web que hem renovat perquè sigui més fàcil de trobar la informació i també sigui com més propera, no?, i que expliqui millor l'esdeveniment. I allà veuran que ja hi ha inscriure's, o sigui, hi ha un apartat. Llavors, les inscripcions són aportacions aquest any. Tots els beneficis aniran per aquesta causa que us explicaran l'Antònia i la Sílvia, i representa que el que es fa és aportacions des de 5 euros, 10, 30, o sigui, hi ha com un escalat d'aportació. Des de la Fundació el que hem volgut fer és compensar una mica amb una petita recompensa, no?, la gent que faci aquesta aportació, que participi. Hi haurà el got de transsequia, per exemple, aquesta és una de les recompenses, doncs, que hi seran, amb aquest escalat de preus. I el que sí que llavors farem és de que es pot passar a buscar gratuïtament pel Museu de la Tècnica, o si es paga l'enviament, doncs l'enviarem a casa. Mm-hmm. I tots els beneficis aniran a aquesta causa, no?, que val molt la pena, i que penso que millor que ja que hi són elles, que ens expliquin elles. On aniran aquests diners? Antònia, Sílvia, com, quin és? Perquè, evidentment, es quedarà a casa, en aquest cas. Què és el que s'ha pensat per enguany? Bé, de fet, com tots sabeu, fa un any, quan va començar tot això, no?, del Covid, realment no sabíem què havíem de fer amb aquells malalts. Perquè hi havia molt poca cosa publicada i no sabíem ni com tractar-los, s'agreujaven, acabaven a la UCI, se'ns morien, no sabíem com fer-ho. Això ha fet que durant tot aquest any comencéssim, una mica a partir del que es anava publicant i també de la pròpia experiència que anaven adquirint els professionals, a posar en pràctica diferents estudis, no?, d'aquelles coses que més o menys veiem que anaven funcionant. Passat un any, sabem millor com manejar-nos amb aquests malalts i com els podem ajudar i com podem fer que no s'agreugin i que no acabin a l'UCI, però, tot i així, segueixen morint persones, hi ha malalts que no aconseguim estalviar-los la UCI, la intubació, i això vol dir que cal molta recerca al voltant d'aquest tema. Tots sabem que han arribat diners de la Unió Europea, que no, els governs han posat molts diners pel tractament del Covid, però el tema de la recerca potser és el que està quedant una mica més al descobert, no? I pensem que és molt important poder fer recerca des dels hospitals, des dels llocs on realment estem atenent i estem tractant aquells malalts, no? Per tant, doncs, sí que, no?, quan de la transsequia ens van dir, ostres, ens agradaria col·laborar amb això, diguem, doncs una causa que ens faria molta falta seria el tema de la recerca Covid. Sílvia. Clar, parlava una miqueta abans de començar, el Covid ha descol·locat a tot el món, governs, han col·lapsat sistemes de salut, fa un any col·lapsàvem i renaixíem tots. Hem treballat molt junts amb el TAIA perquè dèiem, no?, afecta bàsicament a persones fràgils, la gent gran és fràgil i en el nostre territori tenim un envelliment i un sobreenvelliment molt gran. I a UCI no només hi havia gent de 60, hi havia gent de 80, perquè actualment la gent de 70 i 80 anys arriben a l'edat bé, actius, amb una qualitat de vida bona. Per tant, bueno, no, i aquesta reinvenció que hem hagut de fer durant un any, a vegades ha sigut el que ens ha fet pensar que hem pogut fer coses noves i diferents davant d'una situació desastrosa per tots. I penso que ara, no, si a més ho hem fet al territori, les persones o pels pacients del nostre territori, amb els professionals del nostre territori. Doncs, a vegades la recerca, no?, sempre queda en hospitals molt més grans, amb fàrmacs molt concrets. Si podem fer alguna cosa aquí nosaltres, ostres, no? La solidaritat queda a casa, també. És que algú pot pensar, això es cou, no ho sé, lluny de casa, no?, en aquest cas la recerca o la investigació, no? Això es fa lluny de casa i aquí, doncs, es diu, doncs, no, els protocols, no?, s'ha de fer això, no?, des d'aquí també es fa molta moltes recerca. Vegades passa això, la majoria de vegades. El que passa que quan tu fas una recerca pròpia, no?, els resultats que tens tenen una validesa externa molt més gran. O sigui, aquells resultats són molt més aplicables a la teva pròpia població. En canvi, quan són exportats, no?, doncs potser aquests resultats ben bé amb la teva població no són exactament els mateixos. Per tant, per això té molt sentit poder fer recerca. Això en primer lloc, perquè aquests resultats seran molt més aplicables. En segon lloc, també, perquè
també és una forma de la recerca sempre porta avaluació, porta sistematització i porta una millora de la forma de treballar, la forma de funcionar. També porta talent. És molt important atraure talent al territori i que el territori tingui capacitat de fer recerca, perquè això farà doncs, que no, diferents professionals del món sanitari i tal vulguin treballar i viure a les nostres institucions no? I viure al nostre territori. La recerca, no només a part del que es fa dintre del propi centre, no? On es fa la recerca, també acaba implicant altres entitats, no? Universitats, centres de recerca, vull dir que al final no és una cosa tancada, no? Sinó que avui en dia més que mai treballem en xarxa, no? Llavors pensem que n'estem molt contents de poder fer aquesta iniciativa, no? que ha acabat sorgint una mica per la iniciativa de la Transsèquia, perquè, com deia abans la Sílvia, per sort, no? Dintre les coses dolentes que ha tingut la pandèmia, també ha tingut algunes de bones, i un ha estat doncs, aquest treball en xarxa que hem pogut fer a totes les institucions sanitàries, i especialment no? Al TAI a Sant Andreu, per això que la Sílvia explicava. Llavors, poder continuar aquest treball no només a nivell assistencial, sinó també a nivell de recerca i tal, pensem que és una cosa molt interessant. Llavors, nosaltres al TAIA, des del principi que va sorgir, que va començar la pandèmia, al principi de tot, abans en parlava el Fidel, no? Vam tenir sort de la societat civil que ens va fer donacions materials que ens van evitar d'haver d'anar amb bosses de basura, no? I coses d'aquestes com passaven a altres hospitals. Nosaltres, per sort, aquí al territori, les empreses, institucions, tothom venia i ens aportava el que tenia a casa seva, mascaretes, bates, de tot. Això ens va permetre fer front a la primera onada. Llavors, una mica aquesta col·laboració del territori ens ha estat essencial i ara continuem demanant una mica també aquesta col·laboració del territori per continuar amb les altres etapes i amb les altres fases que té ara la pandèmia, que ja no és fer front a això, al desabastiment material que tenim al principi, sinó fer front una mica al repte científic que implica, no? I al repte assistencial que implica doncs, tractar això. No? I el que hem volgut fer és, amb els diners que recollim a la Transsèquia, el TAI hi posarà el 50% més, o sigui, 50% serà el que recull la Transsèquia, el TAI hi posarà l'altre 50%, i amb això es farà una convocatòria interna per professionals de Sant Andreu i del TAI. Es prioritzaran el que siguin projectes conjunts que es portin a terme a les dues institucions, no? Per tal de, la gent que tingui projectes de recerca que n'hi han forces, i molts, i n'hi han ja que són conjunts, doncs per poder finançar aquests projectes. I això vol dir una empenta important doncs, a la recerca. No? Pensem una mica què ha passat amb les vacunes. Tenim un problema, van molt lentes, i van molt lentes perquè les vacunes les ha desenvolupat els interessos privats, sobretot. Llavors, què passa quan la recerca acaba en mans privades? Vull dir, acaba convertint-se en un negoci, no? Per tant, jo crec que és molt important que apostem per la recerca i per la recerca amb entitats públiques i sobretot liderades per professionals, no? I per científics que estan al servei de l'administració pública, no? I, això és una manera. Sortir una mica del nostre confinament que hem viscut durant tot aquest any, no? Amb una iniciativa com la recerca, com la Transsèquia, donar suport a aquesta iniciativa, no? tan estimada al territori, no? I que ha agafat aquest arrelament, no? 37 anys, i a més doncs, donar suport a la recerca que ens beneficiarà a tots. Clar, jo suposo, Laia, no sé si us va costar gaire aquesta vegada triar, no? No, teníem molt clar que havia de ser Covid aquest any i de seguida vam parlar amb l'Antònia de seguida va parlar de que havien treballat molt en xarxa amb Sant Andreu, nosaltres també ens va agradar perquè la Transsèquia aquesta filosofia de fer xarxa no? i sumar ens agrada i ens encaixa moltíssim, o sigui, va ser molt fàcil i amb ells ja havíem, amb el TAI, ja havíem treballat també algun any, vull dir que ja ens coneixíem i...
tot molt fàcil. Que aquest treball en xarxa l'hem anat, l'hem vist, no?, durant aquests dies o aquests començaments, a dir, doncs, de cop i volta potser ningú es plantejava a l'Hospital de Sant Andreu, doncs, començar a obrir plantes, no?, per acollir aquests malalts. És a dir, també vam arribar, no?, al centre hospitalari en els pitjors, en els pitjors moments, eh? Però vull dir... la clínica Sant Josep, sí, exacte, la clínica, no? Tots els recursos, no?, que tenim. És a dir, que això segurament, si ens ho haguessin dit fa... Bueno, si ens arriben a explicar fa un any que avui suposo estaríem parlant d'això, no ens ho haguéssim potser cregut o ens ho haguéssim pensat que era una pel·lícula de ciència-ficció. Això ho va posar en valor l'Antònia, no?, el dia de la roda de premsa, que per sort aquí en el territori no havíem hagut de fer desplegament de pavellons, hospitals de campanya, sinó que sobretot, no?, el TAIA que disposava de Centre Hospitalari Clínica Sant Josep i nosaltres que hem tornat a fer tractaments aguts, amb la seva col·laboració de fer aquest tractament, doncs hem tractat a pacients que nosaltres normalment rehabilitem, però no tractem, cuidem, acompanyem, no? I sense ells tampoc haguéssim pogut fer tot això, eh? Hem atès gent de 92 anys o 95 que ha anat a les urgències, que els hi han posat tractament, que han vingut a Sant Andreu i que han sortit caminant i han superat un coronavirus. Gent gran, gent de 80, 85, 90... I això ho hem fet entre tots, no? Penso que això és el que hem aconseguit aquí. Sí, i això també ho vull posar molt en valor, el treball en xarxa, amb Sant Andreu i amb tota la xarxa sanitària, amb la primària també. Clar, no, la feina dels CAPs també és important, perquè normalment el que fas quan tens un problema és trucar al CAP, dir, escolta, tinc això, què faig, no? Sí, jo crec que és increïble com, no?, ens hem trencat fronteres, no? Ens hem posat tot el sistema sanitari a treballar a la una, i coordinadament, i no només sanitari, sinó sociosanitari, perquè amb les residències també. Bé, o sigui, hem fet un treball amb residències a l'hora d'ajudar-los, no? Clar, al principi, pobres, bueno, van col·lapsar, perquè allà la que entrava a un cas, pues, era... hem fet tot un treball, tant Sant Andreu com nosaltres, de donar-los suport per com endreçar una mica tot allò quan tenen brots, com cribar els malalts, com ordenar-ho, com... I bueno, això ha sigut una feina ingent, que hem participat tots, ha participat Sant Andreu, ha participat l'ICS, hem participat des de l'Altaia, i tot aquest treball en xarxa, jo crec que, bueno, ha sigut l'única manera de poder donar una resposta eficient a tot això, no? I a contrarrellotge, podríem dir. Sí, perquè, esclar, no és a dir, a passar això, ens ho prenem amb calma, ho estudiem, no, què és el que hem de fer, no. Això, en aquest cas, o el canvi de xip dels professionals de Sant Andreu, per exemple, no? Cada dia ha estat un repte, jo penso. Ha estat un any... I el que avui era d'una manera, al cap de 15 dies havia canviat, i al cap d'un mes era constantment anar-te adaptant, anar revisant els protocols, si realment estaven solucionant, no? Vinga, això no pot ser, vinga, tornem a canviar, si veguéssim la quantitat de protocols. Si havia... Mapes, i mapes de l'Hospital de Colors, mapes amb això zona neta, això zona bruta, coses que jo no m'hagués imaginat mai, veure'm amb un mapa i dir què fem, no? L'altre dia comentàvem al TAIA que a la memòria del 2018 el senyor Jovells, el nostre director general, parlava dels hospitals líquids, no?, que havíem d'anar cap als hospitals líquids. Bueno, doncs això ha sigut... Què és un hospital líquid, Antoni? Què vol dir un hospital líquid? El que tenim ara, tot arreu, bàsicament. Exacte. És a dir, aquesta capacitat de transformació, no?, i d'adaptar-te a les situacions, no?, però... Ell ja, doncs, molt visionari, parlava de que els models sanitaris havien d'anar cap aquí, els hospitals líquids, realment no ha sigut líquid, ha sigut gasós, gairebé. Sí. Ens hem, bueno, els espais, els professionals, les institucions, hi ha hagut una capacitat d'adaptació, de transformació, segons el que anava exigint la situació a cada moment, brutal. Però tot això s'ha de poder avaluar, analitzar i convertir en evidència. I per poder-ho fer, necessitem recursos per fer recerca. Perquè si ho fem i queda, doncs mira, en l'anècdota, no? No haurà servit de res. I no sabem què ens espera el futur, perquè, aviam, això ha sigut un canvi molt gran que mai més tornarà a ser tot com abans, Això n'hem de ser conscients. I hem de ser conscients una mica que bueno, no sabem a què ens enfrontem. També en el futur poden haver-hi moltes més situacions que ens exigeixin aquests canvis. I, per tant, hem de poder treure resultats d'això, analitzar bé els resultats d'això, poder-ho convertir en evidència i que serveixi per afrontar tot el que ens podem trobar en el futur.
En aquest cas, les persones doncs, que col·laborin en guany doncs, en aquesta 30a edició especial doncs, de la transsèquia, clar, mal que no vulguis, el coronavirus, la pandèmia, ens ha tocat a tots. De lluny, de prop, però vull dir, tots l'hem patit. Aquesta vegada sí que no és... A vegades deixem, no? Ens enfoquem en una malaltia en concret, per exemple. No, aquesta vegada sí que no hi ha ningú de la societat, ni aquí ni enlloc, que no s'hagi vist afectada. Doncs això pot fer que també doncs, conscienciar molt més la gent doncs, d'ajudar tant a aquesta recerca del TAI a Sant Andreu. No? I tant, que sí, esperem que... No, bueno, el que ens han explicat, jo penso que tots ens mou, no? I que tots tinguem aquesta consciència doncs, del nostre granet de sorra, portar-lo i sumar-nos a la causa. Hi ha itineraris senyalitzats. En aquest cas, això hi han ajudat, per exemple, els centres excursionistes. I tant, sort n'hem tingut. Com ha anat, això? Perquè, clar, jo vull fer la transsèquia, però com es pot fer? És a dir, quins itineraris s'han senyalitzat? Molt fàcil. Vull dir, aquest any encara és més fàcil que els altres anys pels participants. Diguem, jo, si em permeteu, m'agradaria fer una mica una pinzellada d'història de la transsèquia. Nosaltres, des del Centre d'Excursions de 2x2 de Sant Padó, ja portem molts anys col·laborant. Ja col·laboràvem quan organitzava la Jove Cambra. Recordo el primer any que van agafar el relleu, recordo la Laia, la Clara, que estaven, però per dir d'una manera així més suau, esgarrifades de com agafar el relleu diguem-ne, d'una activitat de molts anys, d'una activitat que mou més de 5.000 persones. Clar, es van veure que no sabien per on començar, com agafar-s'ho amb moltíssima por. També us he de dir que en aquests anys, o sigui, no tenen, diguem-ne, que han deixat, estan deixant el llistó molt alt, més que el van trobar, ja era alt. I diguem-ne que aquest any, el que estan fent aquest any encara, doncs, és per felicitar-los encara més. Perquè agafar, després de, per comptes d'agafar i de deixar anar 5.000 persones, agafar, buscar una manera que tothom pogués participar dintre les seves possibilitats, mantenir l'essència de lo que és la transsèquia, poder fer recorregut doncs, des de cada municipi. No sabíem si el confinament seria local, municipal, comarcal. Clar, aleshores van anar buscant, doncs bé, doncs suposo que els col·laboradors que hi havia doncs, de cada municipi, que la majoria són grups excursionistes, doncs ens van exposar doncs, la idea que tenien, no?, de fer uns recorreguts locals que fossin factibles, que fossin fàcils, que no conllevés cap tipus de perill. Nosaltres primer doncs, en vam fer un que potser travessava la carretera, que no és massa transitada, però ens van dir, no, preferim més que no travessi cap carretera, perquè com que tothom ho farà per lliure, vull dir, no hi haurà cap tipus de control de seguretat, doncs bé, vam anar buscant un itinerari doncs, que fos factible, els va semblar molt correcte, i és el que vam fer. I a Sant Padó tenim un itinerari d'uns 8 quilòmetres, que caminant tranquil·lament es pot fer en una hora i mitja, dues horetes, es pot fer en família, es pot fer en canalla, no hi ha cap tipus de problema, i així és anat, vull dir, molt contents doncs, de poder col·laborar, de que la transsèquia continuï. A més, considero que tal com l'any que estem portant, necessitem doncs, activitat, necessitem que la gent es pugui moure. Diguem-ne que tot aquest tancament, o sigui, que sigui doncs, que la gent es doni en compte que continua la vida d'una altra manera, però continua. I si tot va bé, i amb els esforços aquí de tota la part sanitària, doncs cada vegada millor. I algun dia, malgrat, com diu doncs, l'Antoni, doncs, que tot això doncs, es manté, que això ha de quedar, diguem, no del que estem passant ara, no? Sinó a la memòria de lo que realment doncs, haurem passat, doncs jo sí que tinc l'esperança i la il·lusió de tornar a veure 5.000 persones tot al llarg del recorregut de la transsèquia. Que això segurament potser és la imatge que ens costarà, crec, no? Més de veure tots, més temps, suposo. Estàs pensant en grans esdeveniments, sí. No? La transsèquia, esdeveniments... Estic pensant en la Festa Major... El Correfoc, el Patum. El Correfoc, exacte, Patum, quan veus tots aquests grans... És que ara, fins i tot, a vegades veus aquestes imatges, no? de la transsèquia amb tanta gent, o veus un concert amb tanta gent, o un partit de futbol. Clar, sí. Que aquesta... Penses... Ostres, no? No, i tant. Érem allà al mig, segurament, eh? I ara no sé si algú de nosaltres s'hi posaria.
no? Ara en aquests moments no, però més endavant esperem que sí. Esperem que puguem tornar a aquesta normalitat. Esperem que sí. Doncs animar, no, Laia? Animar la gent. Jo crec que tant la Sílvia com l'Antònia ens han donat força raons per participar, en aquest cas, per col·laborar en aquesta transèquia a través de la pàgina web. Els recorreguts, com comenta el Fidel, són fàcils. Ens han col·laborat els centres excursionistes de Balsareny, el Posa't en Marxa de Sant Fruitós, el FAES de Sallent, el 2x2 de Sant Padó, qui Manresa, tant el Centre Excursionista Montserrat com el Comarca del Bages, tots han col·laborat, ens ajuden a definir els recorreguts, a marcar, vull dir que agraïm moltíssim, no? Que no, aquest any no vinc a fer la crida, cada any venia a cridar aquí a demanar 300 voluntaris, aquest any no. Que no te l'he demanat a dels voluntaris. Aquest any agraïm moltíssim la col·laboració d'aquestes entitats que ens han ajudat moltíssim, també de l'IESQERCUS i de l'Institut Guillem Catà, que també ens estan col·laborant com a voluntaris, i aquest any el que fem és demanar als voluntaris i a l'organització, que sempre quedàvem a la retaguardia i no podíem anar-ne a participar, no? Que ens animem, que col·laborem i que també participem d'aquesta transèquia. Aquest any podem anar a fer aquestes rutes, que són recorreguts circulars, molt fàcils, i que ens permetran descobrir trams de sèquia, no? Que a vegades potser doncs no s'hi passa quan es passa per la transsèquia, o entorns també una mica diferents, no? Per tant, convidar la gent que participi. Agrair també, no, a tothom, perquè tenim un patrocinador, que és BBVA, que ja és el setè any que ens col·labora i que està amb nosaltres, però també moltes mitjans de comunicació, empreses, entitats, que sabem que ho estan passant, que és complicat també per ells aquest any, han col·laborat, o com a mínim ens han fet arribar missatges de suport. O sigui, que aquesta màgia de la transsèquia, de la solidaritat i de, no, i de la força de moure el territori, esperem que es demostri, i amb seny, això sí, o sigui, respectem, exacte, les mesures, sí, de seguretat, exacte, això sí que ho demanem molt, com a organització, sí, però que es demostri amb aconseguir molts diners per la recerca. I a més té l'element aquest, no?, que la transsèquia traspassa fronteres i la pots fer des de qualsevol lloc aquest any, no?, també, vull dir que no tens només per què fer els itineraris, sinó... També, no?, aquesta versió del teu aire, que et puguis descarregar el dorsal i anar a caminar on estiguis o a córrer i a portar per la causa, que pensem això, que la causa s'ho val, o sigui que demanem... Doncs que vagi molt bé, molta sort. Gràcies. Animem, doncs, a la gent que participi, perquè ja ho han escoltat, la causa s'ho val sempre, però aquest any potser encara molt més. Gràcies, Laia, gràcies Fidel, gràcies Antònia, gràcies Sílvia, gràcies. Que vagi molt bé i fins la propera. Adéu-siau. Moltes gràcies.